Vallformosa és una empresa que pertany a un sector tan nostre com és el del cava i com és el del vi. És una empresa compromesa amb l'entorn natural i amb l'entorn social del Penedès. És molt internacional, que té presència en més de 50 països. I aquesta dualitat de compromís amb allò local i alhora empresa molt internacional, jo penso que és el que fan que sigui un exemple per totes les empreses del sector i en general per les empreses industrials.